M'ha arribat aquest paquet de Penguin i crec que sé el que hi ha dintre, així que vaig a obrir-ho ja perquè és una novetat que tenia moltíssimes ganes de tenir. Doncs efectivament era el que m'esperava, la novel·la de Semantic Error de Josuri. Déu meu, quines ganes tenia de tenir això a les meves mans. La publica Distrito Manga i són només 2 volums que tenen un preu de 24,95 €. Ah, i ja tenim data de sortida del segon, que serà el 4 de desembre d'aquest mateix any. La veritat és que l'edició està superxula, a més és a tapa dura. Té la sobrecoberta, que és com en soft touch, amb detalls brillants. I si li traiem la sobrecoberta, es veu així. Uf, és que mi gente, no sabeu com m'agrada això. És que queda tan xulo amb aquest color neo, tio. Això és un Enemies to Lovers en tota regla i és el Sang-woo, que és un programador que se li donen molt bé els ordinadors, però podríem dir que molt malament les persones. I ell és el Jaeyoung, que és un estudiant de disseny. El cas és que els primers contactes que tindran no aniran massa bé i el Sang-woo acabarà veient el Jaeyoung com un error dintre del seu sistema d'uns i zeros. Però com creieu que acabarà aquest error? Serà capaç el Sang-woo de resoldre'l? Jo us diria que li donguéssiu tots una oportunitat a Semantic Error perquè és boníssima i el Jaeyoung és de les green flags més grans que he vist en el món dels BLs coreans. I us deixo ja perquè em vaig a devorar aquesta novel·la.